Les verdes, si són pobres, si no... Ah, també, sí. Com una grua. De contracte firmat, no n'hi ha cap. El pinyol vell i jo ho tenia fet de paraules. Pinyol jove i jo també. Jove no ho dic res a paper. Lo que la carta diu molt clar és que a final d'estiu s'ha de deixar les terres i punt. Pagues els vostres marits. Vosaltres no sabeu que els pèssims no donen. I això seria treballar menys per guanyar més. Pregunteu bé, que no vull veure més per aquí.